Per a aprendre valencià has de repetir en veu alta. Imita'm i obtindràs resultats. Anem a aprendre una paraula molt important. Hi ha paraules amb molts usos. Avui dominaràs els diferents usos de la paraula quan. Quan és un adverbi que indica un moment, però aquest moment pot ser de quatre tipus. Un moment de temps, una condició, una causa o un moment futur. Per això, quan és tan flexible i tan útil. Aprèn com utilitzar-lo i fixa't en les diferents funcions. Repetiré cada frase dues vegades perquè tingues més temps d'entendre-les. Així també estimularàs més la teua llengua i els músculs de la teua boca. Recorda repetir alt i clar. Imita el meu ritme, la meua entonació i la meua pronunciació. Les primeres oracions són preguntes. Anem, amb ganes, amb confiança. Quan podem veure'ns? Quan podem veure'ns? Quan vols que preparem la paella? Quan vols que preparem la paella? Quan et van arribar les sabatilles? Quan et van arribar les sabatilles? Quan comencen les festes? Quan comencen les festes? Quan acaben les festes? Quan acaben les festes? Quan acaben les classes? Quan acaben les classes? Quan celebraràs la teua jubilació? Quan celebraràs la teua jubilació? Quan creus que hauríem de preparar la declaració? Quan creus que hauríem de preparar la declaració? Quan començarem la reforma? Quan començarem la reforma? Quan anirem a la platja? Quan anirem a la platja? Quan quedem per anar a la platja? Quan quedem per anar a la platja? Quan vindràs a casa? Quan vindràs a casa? Ara, oracions afirmatives. La majoria expressen alguns tipus de condició o una suposició futura.
En aquestes últimes, després de la paraula quan, utilitzem un subjuntiu. Anem allà. Repeteix en veu alta. Quan m'arribi la raqueta nova, jugarem una partida. Quan m'arribi la raqueta nova, jugarem una partida. Quan faça calor, anirem a la platja. Quan faça calor, anirem a la platja. Quan ens arriben les finestres, avisarem al constructor. Quan ens arriben les finestres, avisarem al constructor. Quan siga el temps, anirem a buscar bolets. Quan siga el temps, anirem a buscar bolets. Quan menys t'ho esperes, arriben les desgràcies. Quan menys t'ho esperes, arriben les desgràcies. Quan siga major, seré somiador. Quan siga major, seré somiador. Quan t'esforces de veritat, aconseguiràs els teus objectius. Quan t'esforces de veritat, aconseguiràs els teus objectius. Quan facis el que t'he demanat, em demanes el que vulgues. Quan facis el que t'he demanat, em demanes el que vulgues. Quan tingueu ganes de banyar-vos, veniu a la piscina. Quan tingueu ganes de banyar-vos, veniu a la piscina. Quan es proposa alguna cosa, sempre ho aconsegueix. Quan es proposa alguna cosa, sempre ho aconsegueix. Quan siga major, vull viatjar molt. Quan siga major, vull viatjar molt. Quan acabi el curs, faré vacances.
Quan acabi el curs, faré vacances. Quan tingues temps, m'ho expliques. Quan tingues temps, m'ho expliques. Quan estudie amb constància, progressaré amb el valencià. Quan estudie amb constància, progressaré amb el valencià. Quan practique en veu alta, guanyaré més confiança. Quan practique en veu alta, guanyaré més confiança. Per últim, anem a canviar l'estructura i la paraula quan no serà la primera. Formarà part de la segona oració subordinada. Anirem a la platja quan faça calor. Anirem a la platja quan faça calor. Jugarem quan arribi la raqueta. Jugarem quan arribi la raqueta. Tindràs el teu premi quan te'l guanyes. Tindràs el teu premi quan te'l guanyes. Plantarem les tomates quan faça menys fred. Plantarem les tomates quan faça menys fred. Aprendré valencià quan estudie amb continuïtat. Aprendré valencià quan estudie amb continuïtat. Tornaré a este canal quan vulga practicar. Tornaré a este canal quan vulga practicar. Ací tens un altre vídeo molt senzill i útil. Entra i continua practicant valencià amb la tècnica de la imitació. Repeteix-los diverses vegades per setmana per a guanyar confiança.